Aquest estudi el que fa és demostrar clarament una cosa que ja venim denunciant des de fa moltíssim temps i que lluny d'arreglar-se el que està fent és empitjorar. Amb l'època de la crisi, amb la reforma laboral implantada pel govern, això el que està fent és que aquesta distància salarial que hi ha entre home i dona cada vegada sigui més evident. La bretxa salarial sempre ha existit, sempre ha hagut una bretxa salarial entre unes condicions mateixes de treball entre un home i una dona. Sempre l'home ha cobrat més que la dona, perquè la dona sempre, entre altres coses, ha atès les responsabilitats familiars, etc. Ara bé, l'expulsió del mercat laboral d'uns sectors molt feminitzats i el fet que cada cop tinguem menys representativitat i més representació als convenis col·lectius també fa que aquesta bretxa s'estigui augmentant. Avui a la fi estem parlant que una dona hauria de treballar 80 dies més per cobrar el mateix que cobra un home treballant al mateix lloc de treball. Fa poc la Unió Europea va treure un estudi on parlava que això, el ritme que anem, solventaria d'aquí 80 anys, perquè això de la bretxa salarial no és una cosa que solament passi a Espanya, és una cosa que passa a tot arreu, a tot el món hi ha bretxa salarial. El que passa que a Espanya i a Catalunya, malauradament, és la que ha més augmentat la bretxa a tota la Unió Europea en els últims anys, precisament per les mesures que han implicat de retallades i d'austeritat. Per nosaltres, fonamental és la representativitat i és el conveni col·lectiu. Està demostrat que allà on tenim representativitat i on tenim convenis col·lectius i en seccions sindicals implantades, la bretxa salarial és molt més estreta. L'eina fonamental és el conveni col·lectiu. Ha d'haver un conveni col·lectiu sectorial, de caràcter autonòmic o si no n'hi ha estatal, que marqui les línies vermelles i que desenvolupi el model en funció de cada grup de funcions que tindrà. S'ha de tenir una gran transparència, han d'estar desenvolupades en aquest conveni col·lectiu, perquè hem de recordar que la nostra estructura productiva és PIME, les dones estan més en les PIME i amb l'última reforma laboral i aquesta ganivetada a la negociació col·lectiva, si no hi ha un conveni potent, si no hi ha un conveni sectorial d'àmbit autonòmic o estatal o fins i tot provincial, això queda, les persones han d'anar al sostre mínim, que és el que marca la legislació laboral, en aquest cas la llei de l'Estatut dels Treballadors. Els comitès d'empresa o des de la gent que està en els convenis sectorials introduem aquelles petites millores que si les sumem al cap del temps veiem les grans millores que hem aconseguit. I que evidentment això no justifica que estiguem molt bé, però sí que justifica que si insistim tossudament en la negociació col·lectiva com a eina de millora de les condicions de treball, és la que produirà més avenços, i especialment la negociació col·lectiva sectorial, perquè la negociació col·lectiva sectorial és la negociació de la petita i la mitjana empresa. La conciliació de la vida laboral amb la vida familiar, malauradament, té cara de dona. El 98% de les excedències que s'agafen per cura de fills són dones. Tres de cada quatre convenis eventuals que s'agafen voluntàriament són agafats per dones, que els agafen precisament per atendre responsabilitats familiars. Normalment, ho sabeu, són les dones qui s'encarreguen de les feines de casa, de la cura dels fills, dels familiars, i són les dones, en la gran majoria, qui ostenta les reduccions de jornada. Una persona que té una reducció de jornada, a priori, cobra el mateix que una en jornada completa, però amb la reducció del temps. Però això és a priori. La realitat és diferent. Les persones que estan en reducció de jornada no poden accedir a alguns tipus de complements salarials que us comento, els de quantitat i qualitat, els de productivitat, els d'allargament de la jornada, etc. Amb la qual cosa aquí tenim una primera discriminació. Jo crec que és important que incloguem els convenis col·lectius, el tema de l'adaptació i la distribució de la jornada i també l'ordenació flexible de la jornada, el poder entrar o sortir a una hora. Tenim intervals d'hores per entrar o sortir. És important que estigui negociat els convenis col·lectius sectorials. Hem d'estar afiliats i afiliades i tindre seccions sindicals molt grans i molt potents per aconseguir que aquesta bretxa cada vegada sigui més curta. Hem d'utilitzar la negociació col·lectiva i sobretot el tema de la formació lligada a la polivalència, lligada a la qualificació, és el futur per a les dones i per tancar aquesta bretxa. Aquesta és una lluita que no acabarà mai, que hem de continuar i que l'hem de portar de manera permanent al sindicat, que no hem de defugir,
i que no ens hem d'aturar. Encara que hi hagi crisi, perquè la crisi és igual per uns que per altres, encara que estigui més de moda o menys de moda, per nosaltres aquesta ha de ser una qüestió de moda permanent.